Pues, segons el regidor Bausell, este reglament que tindríem que estar tan contents i satisfets de que gràcies a la seva voluntat democràtica de participació i pluralitat política mos dona, este reglament, repeteixo, aprovat el 31 de desembre o el 30 de desembre del 2008, d'aquí dos dies farà dos anys, encara no ha estat publicat. No ha estat publicat a cap butlletí oficial. Qual vol dir que este reglament avui no serveix absolutament per a res. Este reglament, com si no en tinguessin cap, vull dir, podem fer, com ha passat a l'olla de la legislatura, el mateix per part del govern, clar. Se pot fer el que es vulgui, deixar-nos parlar, deixar-nos escriure, no deixar-nos... Bé, per tant, no és cap novetat. Bé, jo li demanava al senyor Bausells que em contestés si el reglament havia estat aprovat. No m'ha contestat. Si havia estat aprovat legalment, és a dir, si havia estat publicat, no m'ha contestat. Li he demanat al senyor Bausells que em digués en base a quin apartat de l'article 13 havia impedit que el nostre escrit fos publicat a la revista. Tampoc no ho ha fet. Li he dit que si tal com diu l'article 13 al que ell fa referència d'este reglament, que repeteixo, no està aprovat perquè legalment no ho està, si en base en este mateix article 13 al que ell fa referència, si tindrien la possibilitat d'escriure d'aquest article anés a la revista del mes que ve, tal com preveu el propi reglament, tampoc no m'ha contestat, i en compte de fer tot això, doncs ha fet el que fa sempre, no? Una sèrie d'acusacions molt personalitzades en la meva persona, és a dir, com si jo, en fi, no representés el que represento. En definitiva, jo sóc el portaveu d'un grup municipal, el grup municipal socialista, tinc cinc companys més que estan amb mi, que evidentment mos parlem de totes les qüestions que s'han de fer des del punt de vista municipal, que en tot cas el nostre grup veure-mos i parlar és una norma molt sana que practiquem habitualment i que bé, que a mi m'acusi, m'insulti, digui tants disbarats com vulgui, doncs, me preocupa realment poc, però el que fa referència a la meva persona, home, me preocupa més pel que representem. El grup municipal socialista és el grup municipal que va guanyar les últimes eleccions celebrades en este municipi. És un grup que representa a un col·lectiu de ciutadans i ciutadanes realment importants que en el seu dia van depositar la nostra confiança. I que, en definitiva, la nostra feina és, d'acord amb la legislació vigent, és defensar els interessos d'aquests ciutadans en tots els àmbits d'actuació municipal. I entre ells, controlar el govern. I entre ells, poder dir a través dels mitjans que paguem en els impostos de tots els ciutadans i ciutadanes de Roquetes, allò que ens sembla del que està passant aquí a Roquetes, que són coses, algunes d'elles, molt grosses. Bé, aquesta actitud de censor franquista que Jordi Bausells, en representació de qui mana sobretot els regidors del govern, que és l'alcalde, a mi me sembla propi d'altres èpoques que, francament, ens haurien de preocupar molt. Però, a més, aquest atac personalitzat a la meva persona, que repeteixo, des del punt de vista personal no em preocupa gens, fa també que faci o doni afirmacions de falta de respecte cap als professionals que treballeu als mitjans de comunicació. Les dues persones que treballeu a l'emissora i les dues persones que treballen a la revista. I això és una falsedat que no pot ser més gran. Els que d'alguna manera, en tot cas la gent de la emissora ho sabeu perquè portem molts d'anys junts en aquesta casa, sabeu que el respecte personal i també dels del grup al qual he estat sempre ha sigut exquisit en qualsevol moment, s'ha respectat el vostre parer com a professionals que sou, s'ha respectat llavors i respecta si cap encara més ara. Comprenc que les circumstàncies actuals per lo que fa a l'accés que tenen els regidors i regidores d'aquest Ajuntament als mitjans de comunicació vos posa la vostra feina més difícil, però tenim clar que això no és una voluntat dels professionals, això és una voluntat del que dirigeix els professionals. En aquest cas, aquest senyor que s'ha convertit en una mena, en fi, d'aquelles persones casposes que hi havia en l'època del blanc i negre, no? I que preferiblement, ojalà, no tinguéssim ocasió de tornar-les a veure.
però al final, com la veritat sempre resplandeix, i estic convençut de que la veritat és el que a les persones ens fa ser lliures, la meva veritat, el que jo avui explico aquí, està contrastat en moltes dades. Només demano a la gent que agafi l'arxiu fonogràfic de l'emissora Antena Caro per a veure en aquests 3 anys i mig les condicions de participació del grup majoritari d'aquest Ajuntament en relació a qualsevol altre regidor dels que governen l'Ajuntament, si és equiparable. Si hem tingut ocasió de poder assistir a qualsevol de les activitats o entrevistes, etc., dins de la programació normal d'Antena Caro. Que ho compariguin i que en base en això diguin si tenim raó o no tenim raó. Però és que a més això incomplís la llei. O en tot cas que miriguin si hem tingut l'ocasió d'adreçar-nos a la revista Roquetes en alguna ocasió a través d'un escrit i veuran que efectivament no hi ha ni un sol escrit en 3 anys i mig, tot i haver mostrat nosaltres la voluntat de poder fer-los. Però és que a més això va acompanyat en també els aspectes gràfics, les fotografies, activitats a les quals hem estat i que no sortim, els regidors i regidores del grup socialista, no jo, els regidors i regidores del grup socialista que assistim a diferents activitats de tipus polític, de tipus social, les activitats pròpies de la ciutat, no sortim enlloc, enlloc. Fins al punt de que en determinats moments ha donat la impressió que sabent que estàvem a un espai determinat, en no aparèixer, ha donat la impressió de que aquella fotografia havia estat retallada. I això està passant en el mandat dels mitjans de comunicació d'aquest senyor que acabo de parlar-ne i que no tornaré a nombrar. Bé, això és el que hi ha. Esperarem la resolució del síndic de greuges en base a les aclaracions que ha fet el govern municipal. Esperarem a que les coses canvien, esperarem a que les preguntes del ple siguin contestades com pertoca, esperarem que els reglaments i els actes administratius aprovats per l'Ajuntament siguin publicats als butlletins oficials com la llei especifica, esperarem a que en aquest saló de sessions els 6 regidors socialistes, tal com diu el ROF, poguéssim estar junts. Esperarem totes aquelles coses que són drets que tenim com a regidors d'una institució democràtica. No són drets personals de Miquel Castelló ni de cap de les persones que integren el nostre grup. Són drets democràtics de representants de la voluntat dels ciutadans de forma lliure i democràtica. I això s'ho ha de posar al cap el senyor Bausells. I si no, que vagi un curset de normes mínimes de democràcia, que allí li ensenyaran com funcionaven les coses abans i com, afortunadament, des dels anys 70, des dels finals dels anys 70, funcionen d'una altra manera. I mentre això no sigui així, és evident que nosaltres sempre tindrem un deure en relació, més que un deure i un haver, tindrem l'actiu i el passiu de la nostra activitat municipal francament descompensat en base a totes aquestes actuacions que per part del govern no són de rebut. I bé, en resumides comptes, això és el que hi ha. Que el senyor Bausells me llisqui 3 folis en base a unes preguntes fetes que no contesten a cap pregunta i que faci acusacions com les que avui he fet, repeteixo, ja no em donen ni fred ni calor. És a dir, al final tots ens acabarem coneixent. Ells segurament que el coneixeran pel regidor d'Hisenda que va deixar l'Ajuntament de la forma que l'acabarà deixant, i també el coneixeran pel director d'uns mitjans de comunicació municipals, als quals s'ha vetat de forma reiterada la presència del grup municipal majoritari, és a dir, el grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. I clar, com estem a dia 28 i falten 2 dies per a final d'any, i si acabéssim així, podia semblar, en fi, que estem amargs, etc., pues farem un esforç per llevar-nos aquesta amargor de damunt i desitjar que l'any 2011 sigui el millor possible per a tots els roqueteros i roqueteres. Som conscients de que aquesta maleïda crisi està portant a situacions molt complicades a moltíssima gent, i res voldríem més que l'economia anés millorant per tal que aquestes situacions que provoquen la veritat moments
d'una grandíssima preocupació els poguéssim anar acabant i que tothom tingués més possibilitats d'accedir a una feina, tothom pogués tindre la possibilitat de rebre unes retribucions adequades a la seva feina i que li permetessin viure, i que tothom tingués la possibilitat també de tindre una vivenda digna i adequada a les seves necessitats familiars. En tots aquests desitjos, afegint el de salut, que es dona per entès, i molta felicitat, acabarem la nostra intervenció a l'últim ple de l'any. Bon any nou per a tots i per a totes, roqueteros i roqueteres, i totes aquelles persones que ens escolteu.